En aquest taller de costura del Raval ha nascut una marca tèxtil que cada cop està més estesa per la ciutat. Dona Colors. És una línia de bosses, barrets, ventalls, coixins i tota mena de complements dissenyats i produïts per dones que han passat per situacions socials difícils. La majoria d'elles exercien la prostitució. En general son mujeres extranjeras, son mujeres jóvenes con muchas potencialidades. En la medida que pueden conseguir una inserción real de trabajo, pues sí que dejan el tema de prostitución. Son mujeres que quieren otra cosa y bueno, pues luchan para ello. Amb el suport del Lloc de la Dona, un centre d'atenció social que fa més de 30 anys que treballa amb el sector femení del barri, les dones passen per un període de formació en costura per acabar treballant al taller. El hecho de poder tener un trabajo, el poder tener un sueldo en el que puedan tener sus cosas cubiertas, su alquiler, su manutención, el colegio, bueno, pues para ella supone una tranquilidad, ¿no? Y el poder soñar con un futuro pues diferente, ¿no? Al que hasta ahora habían podido tener. Els productes estan fets amb teles africanes barrejades amb d'altres d'ecològiques i es poden adquirir a més de 18 botigues de la ciutat o a través d'internet.